Un centenar de persones, entre infants i adults, van manifestar-se davant de l'Ajuntament per reclamar la pacificació de totes les escoles de la ciutat. Durant l'anomenada revolta escolar, s'ha llegit el manifest signat per les AFAs de 8 escoles públiques de Sant Cugat, on celebren i donen suport a l'Ajuntament i a les seves actuacions per pacificar els entorns escolars. La revolta escolar que fem avui la fem amb un format completament diferent de l'any passat. Aquest cop som fins a 8 escoles signant un manifest que el més important és que volem recolzar i donar el nostre suport a les mesures que està fent l'Ajuntament fins ara. Trobem que algunes de les mesures implantades són molt valentes, són molt motivadores, l'Ajuntament ens escolta, s'asseu amb nosaltres, mira els nostres plans, les nostres idees. Les famílies de les escoles són veïns, també. Trobem injust que es faci aquesta contraposició entre el que pensen els veïns i el que volen els veïns i els que volem les famílies, perquè nosaltres també som veïns. Les AFAs de les escoles Joan Maragall, Collserola, Gerber d'Orlac, l'Olivera, Ciutat d'Alba, Ferran i Clual, La Floresta i Pi d'en Xandri han signat el manifest Revolta Escolar de Sant Cugat, en què també demana que aquestes actuacions es facin en consonància amb la nova zonificació escolar i abans que acabi el curs escolar d'enguany. I demanem que en aquest curs, enguany, s'implantin alguna d'aquestes mesures. Cada escola té una realitat completament diferent. En el cas de la Joan Maragall, necessitem que els carrers al voltant estiguin més pacificats, necessitem menys soroll i menys contaminació, sobretot. Les AFAs hem aportat documentació, xifres sobre contaminació atmosfèrica i amb això s'ha de treballar, a partir de dades científiques. La revolta escolar ha comptat amb la participació d'entitats santcugatenques com l'Assemblea pel Clima, Bicicleta Club de Catalunya, Massa Crítica, Bike Vidrera i Fridays for Future, entre altres. La manifestació ha acabat amb jocs pels més menuts davant de l'Ajuntament.